Nosaltres, com deia, farem un repàs molt ràpid, perquè la història de Russafa és llarguíssima, com vos explicaré. La història de Russafa, jo parlaré des de la seva fundació, fa més de 1.200 anys, i després Toni Sabater, que és escriptor, ens farà una molt breu evocació de per què Russafa és un dels barris més característics de la ciutat de València ja en el segle XX i en el segle XXI. Pel que fa a la història de Russafa, moltes vegades molts pobles no sabem quan s'han fundat o no tenim molt clar els orígens. En canvi, en el cas de Russafa sí que ho tenim més o menys clar. Quan es va crear Russafa? Doncs hem de retrotaure'ns, a veure si ho diré bé, a l'època andalusina, a l'època en què els musulmans, els àrabs i els berbers van entrar en la península ibèrica. Així tenim un mapa de l'emirat andalusí del segle VIII i van ocupar la xarxa de poblament dels visigots, els quals van conquerir, i en aquesta xarxa de poblament, com es pot veure així, segurament no arribareu a veure-ho, però bé, així està València, Valencia, com diuen els musulmans, perquè València ja s'havia creat en època romana, molt abans, 8 segles abans o 8 o 9 segles abans. Per què en aquest context es crea Russafa? Doncs Russafa es crea perquè en aquells moments València era una ciutat molt menudeta. Hem de pensar que València en aquests moments era un roglet entorn de la plaça de la Mare de Déu i poca cosa més. En canvi, la gran ciutat de l'Emirat Andalusí era Còrdoba. Còrdoba tenia tot el poder, era la gran ciutat de l'Emirat. En el segle VIII, el mateix segle VIII, quan acaben d'arribar els musulmans, hi ha una lluita de poder en Còrdoba per la successió, pel poder emiral. I en aquesta lluita, un dels personatges que està implicat, que és de la família emiral, que és Abdarrahman, diguem que el desterren o l'aparten de Còrdoba i l'envien a una ciutat en aquests moments marginal dins de l'Andalús, que és València, que és Valencia. Quan ell ve ací, és el governador de València i el que fa és un palauet a les afores de València, fora en el camp, un jardinet, un xaletet en realitat, i li diu Russafa, i això és l'origen de Russafa. Per què li diu Russafa a aquest xaletet que es va fer Abdarrahman, que a partir d'aquest moment també li van dir el valencí, perquè es va instal·lar en València, el valencià? Doncs li diu Russafa perquè tota la seva família havia tingut uns jardinets pareguts amb el nom de Russafa. De fet, la seva família venia de Damasc, de Síria, aquest lloc que avui dia ha estat de tanta actualitat per la destrucció i la guerra, i ell venia d'allí, el seu avi era d'allí, i els primers califes de Damasc van fer-se un xaletet, també un palauet, als afores de Damasc, a 30 quilòmetres de Damasc, en un lloc que es deia Russafa, que es deia Russafa ja des d'antic, des de pràcticament fa 3.000 anys. Com eixa família va fer eixe jardí, i eren els califes de Damasc, quan el califat es va traslladar a Bagdad, la mateixa família califal va fer un altre palauet als afores de Bagdad i li va posar el mateix nom que el de Damasc, Russafa. I en l'actualitat, en Bagdad, hi ha un barri que es diu Russafa. Però és que aquests mateixos califes són els que van vindre fins a la península ibèrica, a l'Andalús, i van ocupar el poder. I així, en Còrdoba, on estava la capital, també es van fer un palauet als afores de Còrdoba i li van posar el mateix nom que aquell de Bagdad, que aquell de Damasc, li van dir Russafa, i en l'actualitat, en el barri, en Còrdoba, hi ha un barri que es diu La Russafa. Doncs bé, este Abdallah Abdarrahman, el valencí, va fer exactament el mateix. Es va fer un palauet a un parell de quilòmetres de València i li va posar el mateix nom que li havien posat tota la seva família de governants califals i emirals. Quan pensem en un palauet o en un jardí aràbic andalusí, moltes vegades podem pensar en això, és a dir, l'Alhambra de Granada, però evidentment l'Alhambra de Granada és molt posterior, és de 1300, 5 segles després, i a més, Granada en aquell moment era molt més poderosa que no València en l'any 800. Per tant, de la Russafa que es va fer Abdarrahman al valencí, de la qual no hi ha cap resta, evidentment, han passat 1200 anys, hauríem de pensar que una cosa més modesta, una cosa com això, un jardinet en una caseta de camp, però el que sí que sabem és que era un jardí molt ben cuidat, amb espècies exòtiques, portades segurament d'Orient, i fins i tot era tan bonic aquell jardí, aquella caseta,
que en la poesia aràbigo-andalusina es va fer una espècie de tòpic literari que sempre que parlaven de València parlaven també de la Russafa, del jardí de Russafa, que era tan bonic, que era un lloc on anar a contemplar la naturalesa, a passejar. És a dir, que la Russafa, aquell jardí, sí que realment va crear com un imaginari col·lectiu per a tots els andalusins. Ara bé, el que va passar amb Russafa, que en un principi era una caseta de camp, és el mateix que passa amb moltes altres cases o castells al llarg de la història, que quan s'ubiquen en un lloc, al final, amb el temps, acaben formant una espècie de poble amb la gent que treballa a eixa casa, amb la gent que va també a servir o la gent que s'ubica pels voltants. I en aquest cas, sabem, això és un mapa de València en el segle XII, ja 400 anys després de la fundació d'aquell jardinet, i veieu, ací, això és Russafa, això és la ciutat de València, la musulmana, les muralles de la ciutat de València musulmana, ací teniu el riu, i com veieu, Russafa estava a un parell de quilòmetres de les muralles de la València musulmana, i en aquest moment, en el segle XII, ja sabem que no era només una caseta de camp, sinó que era tot un poblat. Per exemple, tenim un d'aixòs poetes àrabs que vos comentava, li dient Ibn Ghalib al Russafí, el Russafer. És a dir, això ja era un poble amb un gentilici propi i doncs això, amb el temps, d'aquella caseta de camp amb un jardí s'havia passat a un poblet menudet. Aquesta és la situació que es va trobar Jaume I quan va vindre a conquerir la ciutat de València en 1238. No sé si sabeu que quan Jaume I va intentar conquerir València, en un primer moment es va instal·lar en el Puig, on està el monestir del Puig, però en el moment final de la conquesta va traslladar totes les seues tropes molt més a prop de València i en un primer moment es va ubicar en algun punt així entre València i el Grau, això és el Grau, però una vegada fet el campament, un grup d'almogàvers, per la seva pròpia iniciativa, va decidir prendre Russafa, i la van conquerir, i Jaume I es va seguir, i finalment van instal·lar el seu campament ahir. Des d'ahir, des de Russafa, durant 5 mesos van estar atacant la ciutat fins que els musulmans es van retre, van eixir tots precisament pels camps que hi havia entre la ciutat i Russafa, i podem fins i tot imaginar com seria el campament i la tenda de Jaume I en Russafa, perquè tenim aquesta imatge que és de la tenda de Jaume I en la conquesta de Mallorca, que va ser només 8 anys abans, i és coetània, és a dir, que seria molt pareguda a la tenda que va posar Jaume I en Russafa. Per tant, a partir de la conquesta de Jaume I, evidentment, Russafa deixa de ser un poblet andalusí, musulmà, expulsant a tots els musulmans, i venen cristians a repoblar Russafa. Durant molt de temps, a més, poc de temps després de la conquesta, va passar això, que eixa València un poc més menudeta va ampliar les seues muralles. Aquestes són les muralles que es van fer en el segle XIV, en 1356, i això és un mapa de 1608, en què, tot i que la imatge està molt a prop de la ciutat, veiem, ací baix, menudet Russafa, apareix Russafa ahir, i és un poblet amb els seus carrers, amb les seues vivendes, 50-60 vivendes, i aquesta és la situació que va tindre Russafa durant molts segles. És a dir, encara estava més a prop de la ciutat, ara estava pràcticament a un quilòmetre de la ciutat, és a dir, un passeiget de 10-15 minuts s'arribava des de Russafa a València. Això va ser durant molts segles, això és un mapa del segle XIX, de 1808, en què tornem a veure Russafa, ara encara més gran, ha crescut, i com està al costat de la ciutat de València. Durant tot aquest temps, quan Jaume I conquerís la ciutat de València, hi havia la possibilitat, per exemple, que la donara un senyor feudal i que eixe poblet, com va passar amb altres poblets, com per exemple Patraix, o com per exemple Xirivella o altres pobles propers a València, que es van donar a un senyor. En aquest cas no, Russafa es va donar a la ciutat de València. I per tant, Russafa, des de la conquesta cristiana, va dependre de la ciutat de València. València gestionava els afers de Russafa. Però durant tot aquest temps, des de la conquesta cristiana, sí que hi ha una particularitat en el cas de Russafa. I és que Russafa va tindre un terme propi, que no sé si veieu així una línia de punts, per ahir, que era molt, molt gran. Això és Russafa i tot això és el seu terme, que arriba fins a l'Albufera, fins ahir, fins a la mar i fins al riu. És a dir, un terme
enorme. Eixe terme, a més, es considera que era russafa, es considera que tot això era un tros de horta russafera, però un tros realment molt gran, i des de l'edat mitjana van començar a aparèixer nuclis de població dins d'eixe terme de Russafa. Per exemple, Montolivet, que avui en dia és un barri de la ciutat, al costat de la ciutat de les Arts i les Ciències, Nazaret, que va aparèixer en el segle XVIII, al costat del Grau, Pinedo, que el van fundar de fet llauradors i pescadors de Russafa, Castellar o Liberal, és a dir, que tot això també era Russafa. No només el poblet que s'havia desenvolupat a partir d'aquell jardinet, d'aquell xaletet en el segle VIII, sinó tot això era Russafa. I de fet, a més, també hem de tindre en compte una cosa, que tot aquest terme era horta plena de camps, d'alqueries, de séquies sobretot, i això va valdre un dels noms que va tindre Russafa històricament, que era la Terra del Ganxo. Per què la Terra del Ganxo? Doncs segurament perquè els russafers es traslladaven per les séquies amb, com avui dia encara fan la gent de Pinedo, de l'Albufera, amb unes barquetes i amb unes perxes o uns ganxos que anaven per tots els canals, per totes les séquies, evidentment aquelles que eren més grans i tenien més aigua, però això va valdre el sobrenom de la Terra del Ganxo a tota eixa Russafa. De fet, el fet que tinguera Russafa un terme tan gran va fer que, finalment, en el segle XIX, quan el sistema feudal s'enfonsa, quan canvia tot i passem a l'estat liberal, Russafa va ser durant un temps poble independent. Va deixar de dependre de la ciutat de València i va tindre un ajuntament en el segle XIX. Això va passar durant 40 anys, entre 1836 i 1877, fins que, segons diuen les actes municipals, els mateixos pobladors de Russafa van demanar reintegrar-se a la ciutat de València, segurament per una raó. Perquè l'any anterior s'havia anunciat el pla d'eixample de la ciutat, s'havien enderrocat les muralles en 1865 i es va fer una comissió d'eixample i, per tant, Russafa anava una altra volta a dependre i a estar integrada físicament en la ciutat de València. I a partir d'ahir ja comença un poc la història de la Russafa contemporània, la història de la Russafa ja integrada en la ciutat, tot i que això encara tardaria un poquet, començaria les dècades de 1910, 1920, 1930, l'eixample va començar a arribar i definitivament Russafa es va fer un barri de la ciutat de València que actualment ocupa doncs, això, una part quasi central de la ciutat de València. Bé, fins ací un poc la història de l'evolució del poble i del terme de Russafa fins a convertir-se en un barri de la ciutat. Ara voldria passar per alguns dels monuments, dels edificis històrics més importants de Russafa o relacionats amb Russafa. Tant els que estan com els que ja no estan. Un dels que no estan és la Porta de Russafa. La Porta de Russafa, el portal de Russafa, no estava en Russafa, sinó que estava en la ciutat de València i era la que mirava a Russafa. I així la podeu veure, així com seria en època medieval, això és un gravat del segle XVI, i així com era a finals del segle XVIII, en una reforma neoclàssica que es va fer, realment devia ser prou bonica, però es va enderrocar en el segle XIX, en 1865, quan es van enderrocar totes les muralles amb l'única excepció de les Torres de Serrans i les Torres de Quart. Eixa muralla, eixa porta, perdó, estava on actualment acaba el passeig de Russafa. És a dir, on avui dia hi ha el Corte Inglés de Colom, el primer Corte Inglés de Colom, i acaba el passeig de Russafa, doncs cada volta que passeu allí entre el passeig de Russafa i el carrer Russafa, que sapigueu que esteu traspassant l'antic portal de Russafa. Altres monuments que no estan. Este no està perquè no es va fer mai. Això és un projecte per a fer una tinença d'alcaldia en Russafa. En el moment, a finals del segle XIX, quan Russafa s'acaba de reincorporar a València, però encara hi ha una sensació de poble molt forta, es decideix fer una espècie d'ajuntament propi per a Russafa, una tinença d'alcaldia, i es va encarregar a Josep Maria Cortina, un arquitecte molt important, que va fer un edifici medievalitzant que s'hauria instal·lat en la plaça del Mercat, però que finalment, com en aquest moment precisament va ser quan Russafa es va incorporar a la ciutat de València ja físicament, la idea es va abandonar i no es va fer mai, però realment hauria sigut un edifici molt notable. Passant a edificis que sí que estan, l'església de Sant Valer, una icona de Russafa, del barri de Russafa, amb sobretot el seu campanar,
Hem de saber que l'església de Sant Valer està en el mateix lloc des del moment de la conquesta cristiana, el mateix segle XIII, es va fer en seguida l'església, però aquesta església no és medieval, sinó que en el segle XVII es va enderrocar perquè ja no era massa menuda per a la població russafa i es va fer una de nova, que és esta, i per exemple el campanar és de la dècada de 1730 i el rellotge, que també és molt característic, és un poc més tard, de 1862. Hem de pensar també que, com hem vist en els mapes, Russafa era un poble de l'Horta, era un poblet menudet de l'Horta, i per tant tenia un caràcter molt rural i no hi havia edificis grans, ni importants, ni simbòlics. L'únic edifici gran i potent era l'església. Això va ser així durant tota la història fins al segle XX, amb l'única excepció del convent dels Àngels. El convent dels Àngels és l'altre gran edifici històric de Russafa. Es va instal·lar en el segle XVII, en la dècada de 1660, i així podeu veure com era històricament. Així, a mà esquerra, podeu veure com era històricament, perquè en la Guerra Civil va quedar molt malmès i es va reconstruir quasi per complet, i ara aquesta és la nova edificació del convent dels Àngels. Una cosa molt simbòlica del convent dels Àngels és que, segons conta la tradició, no sabem si és veritat, però és molt possible, està en el mateix lloc on Jaume I havia posat la seva tenda. I és molt possible perquè on està, ara no sé si ja s'hi es nota, però històricament sí que era un xicotet promontori, estava un poquet més elevat, estava en Pintor Salvador Abril, el número 16, i des d'allí és molt lògic que Jaume I posara la seva tenda per a dominar Russafa i també la vista cap a València. Ja des del segle XVII hem de passar al segle XX per a trobar nous edificis històrics. Un d'ells és l'Asil de Sant Josep. L'Asil de Sant Josep, que es va fer a començaments del segle XX, era un asil per a xiquets sords i cecs, un dels primers que es va instal·lar a Espanya per iniciativa del doctor Sumsi, que té un carrer precisament on estava l'asil de xiquets sords i cecs, i l'edifici també és un arquitecte de València prou important, Joaquim Maria Arnau i Miramón, però es va enderrocar en la dècada de 1970 i actualment és el col·legi de Sant Josep, que manté el nom, i també la mateixa congregació de franciscanes que el duien abans, doncs ara el du, tot i que és un col·legi concertat, que ja no compleix la funció de centre instructiu de persones sordes i cegues. Un altre edifici important per a la història de Russafa, també de començaments del segle XX, és la Casa de Socorro. Si tenim la Casa de Socorro, què era la Casa de Socorro? Doncs era un ambulatori, però un ambulatori municipal, perquè fa un segle no hi havia seguretat social pagada per l'Estat i alguns ajuntaments feien el seu propi sistema sanitari. I la primera o la segona casa de socorro o ambulatori que va fer l'Ajuntament de València va ser la de Russafa. Aquest edifici continua estant, així el veiem, però en l'actualitat evidentment ja no és un ambulatori, sinó que és la Junta Municipal de Russafa, perquè continua en mans de l'Ajuntament. Altres edificis també importants per a la història de Russafa, tot i que ja no està en el nucli històric de Russafa, sinó ja donant a l'avinguda de l'Antic Regne, tenim l'Escola d'Artesans, instal·lada a finals del segle XIX, i en la mateixa illa de cases, una ampliació de l'Escola d'Artesans, que antigament era Escola de Mestria Industrial, que és actualment l'Institut Vicent Blasco Ibáñez, que moltes voltes ens passa desapercebut, però la veritat és que és un gran edifici de tints racionalistes, amb execucions neomudèllars i modernistes, i per a la història de l'arquitectura de la ciutat de València és prou important. Finalment, ja per anar acabant, també tenim els edificis que caracteritzen a Russafa. Aquests edificis que, evidentment, no són d'abans del segle XX, sinó que són de la dècada de 1910, de 1920, 1930, com este, d'un estil eclèctic, amb tocs vienesos, amb tocs afrancesats, alguna cosa art déco, i això també li dona un toc molt característic al barri de Russafa, que és fruit d'aquest moment d'eixample del segle XX en què la ciutat avança cap a Russafa fins a integrar-la per complet en la ciutat. I finalment, l'últim gran edifici del barri és evidentment el mercat. El mercat, com veieu ací, no és un edifici històric, té apenes 55 anys, és de 1962, i abans, al llarg de la història, on està el mercat en l'actualitat, sempre hi havia hagut un mercat, però era un mercat de posar i llevar, com encara avui dia en els mercadets que es fan en els carrers de València. Però abans d'aquest mercat, a finals del segle XIX, començaments del XX, es va decidir instal·lar un mercat de ferro i fusta, no sé si el veieu, així a peu de Sant Valer, però es va instal·lar un mercat de ferro i fusta, que també devia ser prou boniquet,
que en la dècada de 1950 ja no complia les funcions perquè s'havia quedat molt menut i es va enderrocar per complet i es va fer finalment el mercat de Russafa, també amb una curiositat, i és que en el moment de la seva construcció i durant molt de temps, fins als 70 i els 80, va rebre dures crítiques. Es pensava que era un edifici que trencava massa amb l'estil tradicional de l'arquitectura de Russafa i es criticava, tant els russafers com els habitants de la ciutat de València pensaven que no era un edifici adequat a la història de Russafa, tot i que això jo crec que amb el temps ha canviat considerablement i precisament avui dia és un símbol icònic del barri, segurament per les seues làmines multicolors que van molt, jo crec que amb el signe dels temps i també amb, fins i tot amb l'ànima de Russafa en l'actualitat, molt multicultural i molt heterogènia. I bé, aquest és el meu passeig per la història de Russafa. Espero que vos hagi agradat i per la meva part res més. Moltíssimes gràcies.